personatges misteriosos. Un personatge misteriós i personatge de la Bíblia, Maria Magdalena. Vam fer un programa, hem fet un programa, un espai, on hem explicat com Maria Magdalena, companya de Jesús i prenyada, es veu obligada a fugir de Judea, de Palestina, passar per Egipte i arribar, travessant tota la Mediterrània, a l'antic regne de Septimània, ara les Gàlies, després Catalunya Nord, etc. I allà arriba a la ciutat de Sant Maris les Menys, Sant Maris de Surmer, perdó, i després, va jugant-se per allà, mor, però abans té descendència de Jesús. Per parlar d'aquest enigmàtic fet de Maria Magdalena a la Catalunya Nord, a les Gàlies, a Septimània, i les conseqüències a posterioris aquí a Catalunya, tenim aquí entre nosaltres un investigador del personatge i autor d'aquests llibres, a Josep Lluís Jiménez. Bona nit, Josep Lluís. Hola, bona nit, Sebastià. Tu has fet dos llibres, has fet aquest, que es diu El triunf, no? Sí, El legado de Maria Magdalena i El triunfo de Maria Magdalena. El triunf de Maria Magdalena i El llegat són dos llibres. El primer va parlar sobre el descobriment, que ara començarem a explicar, d'un retaule. Què és aquest? Aquest és el segon. El triomf seria el que ja explica la història més en profunditat. I el segon és aquest, on aquest ja seria, parles? Aquest seria el primer, el legado de Maria Magdalena seria el primer llibre que vaig escriure. I aquest seria el segon. Molt bé. Llavors, en aquest llibre explico i mostro unes proves físiques, evidències, d'això que acabes de dir, precisament, no? De com Maria Magdalena acaba a la Catalunya Nord, als seus dies, i com després la seva resta pot ser que la tinguem aquí, a Catalunya també. O sigui, cap als anys 40 o 50 de la nostra era. Pues ja, sí, 60, sí. Bueno, quan va arribar, sí, seria perquè pensa que Jesús va néixer 6 anys abans de la seva era, per tant, tindria 39 ell, seria l'època 40 anys de la nostra era. 40, bueno, de l'era de Jesús seria 34. Bé, aleshores arriba aquí, té dos fills, segons els dius, i això està constatat per qui? Bueno, a veure, la quantitat de fills que té no n'hi ha una constància física documental a part del retaule que parlem ara, que explicarem, que és el que es troba a Santes Creus, no? Que allà sí que apareix a Maria Magdalena embarassada i després ja, després de quan dona a llum, amb dos fills, dos criatures. I, per tant, pues, és de suposar que siguin dos criatures les que té, perquè fa referència a Jesús en la creu, veurem en la fotografia que ella surt agenollada, abraçada a la creu, que està embarassada amb els pits, que ja se li veu que estan molt inflats, no? Sí, a punt, sí. La panxa ja a punt de donar llum també, està a punt de parir. I una posició típica de les dones orientals quan tenien de donar llum, no? I no n'hi ha dubte que és Maria Magdalena. I després, la resta d'iconografies que apareixen en aquest retaule que està a Santes Creus i que en principi es pensava que estava dedicat a Joan Evangelista i que veurem que la fisonomia d'aquest personatge no és la d'un home, sinó que es correspon a la d'una dona, d'una muller, per el cabell llarg que tenia Maria Magdalena, el color pelirroig que tenia, el vestit de color roig de la que seria la gran sacerdotisa, que és com estava vestida. Vull dir, aquest retaule ens està explicant, com si fos un còmic, tota la relació marital de Jesús amb Maria Magdalena. I veiem, a partir de la crucifixió, com Maria Magdalena té aquests dos fills. Bé, quines proves, m'has preguntat, físiques tenim a part d'aquest retaule? Tenim l'Evangeli apòcrif de Felip. Felip, en el seu Evangeli, diu que n'hi ha el misteri de l'home i n'hi ha el misteri del fill del fill de l'home, perquè Jesús es feia dir a si mateix el fill de l'home, no? Després diu també que Déu li dona a Jesús la facultat de crear, però també la d'engendrar, la de tindre fills. I diu, la dona de Jesús, la seva dona, és Maria Magdalena. També es diu, tres eren les dones que anaven sempre amb Jesús, no? Maria, la seva mare, Maria de Caifàs, que seria la seva amiga, i diu, i Maria Magdalena, que és la seva koinonos, que és dir, la seva amiga, la seva mare i la seva koinonos, que és una traducció del grec, del copte que estava escrit aquest evangeli, que vol dir la seva companya. No? Les tres Maries. I efectivament, aquest document, que és un evangeli que té tanta validesa com els quatre
evangelis canònics que la Església va acceptar només, està dient això, que sí. Jesús tenia ja un fill i que era Maria Magdalena la seva dona. Anem a situar ara la presència de Maria Magdalena aquí, i com arriba a Catalunya aquesta presència, perquè tenim que mor i troben un sepulcre, perquè mor a Sant Maximin, oi? Sant Maximin a França. A França, sí. Hi ha un sepulcre, a un presumptament, enterren la Maria Magdalena, encara que després la Revolució Francesa i altres ordes van buscant les seves restes, però em sembla que ja les havien tret, s'havien escapolit aquestes restes. Sí, bueno... Què va passar? A l'any 1278-79 aproximadament, la família d'Anjou, que va ser la que després la Maria d'Anjou es va casar amb el rei de la corona catalano-aragonesa, i dic catalano-aragonesa encara que a algú no li agradi, perquè era la corona de Catalunya i d'Aragó, era Jaume II. I Jaume II es va casar amb aquesta francesa, que ella era una devota de Maria Magdalena. Tenia una devoció tan gran que quan va morir es va fer enterrar amb l'hàbit del Cister, i el rei també està, al monestir de Santes Creus. Estem parlant de les terres de Tarragona, eh? I exactament, el monestir de Santes Creus està a Aiguamúrcia, Tarragona. I es va fer enterrar amb un reliquari de Maria Magdalena que no era ni més ni menys que la llenga. Amb la llenga de Maria Magdalena es va enterrar la reina. Però no només era aquest reliquari de Maria Magdalena. Tenim un reliquari que està al Museu Diocesà també de la Catedral de Tarragona, en el que veiem que n'hi ha una creu amb un reliquari que té també un tros del cos de Maria Magdalena del bisbe Pere... Pere Cardona. Pere Cardona també es va fer. Tenim constància documental del monestir que n'hi havia a la Vall d'Hebron, a Barcelona, parlo de l'any 1800, en el que n'hi havia diversos reliquaris. Maria Magdalena va ser pràcticament destrossada, per dir-ho, el cos destrossada, de Maria Magdalena. O sigui, a veure, per situar els espectadors dintre de la història, anys 50-60, 70, quan va morir Maria Magdalena no se sap. No? No, aproximadament tindria ella uns 60 anys d'edat. O sigui, uns 60 o 70, o 50, del segle I, aleshores s'enterra en aquest sepulcre de Sant Maximini. Que a més n'hi ha una ordre de monges, que són els cassianos, els monges cassianos van estar 400 anys custodiant aquest lloc. Sí, sí, però arriba un moment que trauen les restes i dius que les dispersen. Sí, perquè... I com arriben a Catalunya, si és que arriben? Sí, bueno, jo... Aquí és una hipòtesi meva, personal, perquè quan es va signar el Tractat dels Pirineus, sí. Els nobles catalans que van tindre d'anar-se de les seves terres, de la Catalunya Nord, perquè el nou rei francès no va respectar el tractat, no va respectar els foros catalans, i per tant se'n van anar, i se'n van anar, lògicament, amb les seves pertinences. I entre aquestes pertinences està també la fe, amb la religió, el que cadascú. Per tant, si ells eren guaridors i tenien també cura de les restes de Maria Magdalena, perquè estaven en terres que formaven part de la Catalunya Nord, doncs no és d'estranyar que el que quedés, dic el que quedés, perquè ja s'havia creat aquesta moda per la família d'Anjou de fer-se reliquaris amb el cos de Maria Magdalena. Quin any ho situem? Estem parlant de l'any 1559, amb el Tractat dels Pirineus. 1559. Però, clar, després tu has dit al principi, molt bé, que a la Revolució Francesa, que va ser el 1799, fins al 1779. Pues, llavors, aquí van saquejar el sepulcre de Sant Maximin i van dir que, bueno, el crani que n'hi havia, la clavera que quedava només, que va desaparèixer i va tornar a aparèixer 20 anys després. Jo, personalment, no m'ho crec. Perquè, esclar, allò és un lloc que s'ha convertit en un lloc de peregrinació. Això dona diners a l'Església, això clar, és... Clar. I llavors, què van dir? Que han tornat a trobar la calavera, el crani. Jo no m'ho crec. Molt bé. Però al monestir de Santes Creus, allà n'hi ha una sala... I allà hi ha el retaule, sí. Que és de la mateixa data que es va fer aquest retaule, que aquest retaule està fet l'any 1503. Quan... Està al darrere de l'altar major. Sí, està a l'altra part, precisament, sí, sí. I estava mig a les fosques. Oficialment no existia, no n'hi havia... Fins que tu el vas descobrir. Pues sí, senyor, no existia cap documentació, no existia cap referència notarial, perquè en aquella època era normal que un notari prengués nota de qui ho feia, el cost, tot això. Testimoni. No existia res, ni al patrimoni de Madrid tampoc vaig trobar res. A la Generalitat me van dir que no tenien constància.
Fins que, bueno, quan jo vaig parlar amb el conseller de Cultura d'allà de Valls bueno, li vaig demanar, sisplau, perquè jo tenia un valor cultural, sobretot per nosaltres, molt important, i ara... L'estan restaurant? Ja està restaurant. Molt bé. Escolta una cosa, què deies, que hi havia també un sepulcre allà? Allà n'hi ha un sepulcre d'una dona en un monestir masculí, perquè el monestir cistercians de Santes Creus és masculí. I diguen vostès què fa el sepulcre d'una dona que, a més, es diu Maria Magdalena, que a més té tota una fisonomia oriental d'allà, de Palestina, i que per la informació que jo vaig poder obtindre, que em va costar trobar-la perquè no em deixaven, després de la publicació del primer llibre, amb el segon ja, ho vaig tindre molt difícil per accedir-hi. Ja et coneixien. Sí, però ho tinc confirmat per escrit, que efectivament aquell sepulcre que està allà no tenia raó de ser. No saben de qui és. No, em van dir que era de la germana de l'últim abat vitalici, perquè tot això es va fer quan els abats d'abans es elegien democràticament. Sí. Fins que va arribar el rei l'any 1603, quan va morir l'últim, que va ser Joan Carnicer, va dir: s'ha acabat, ara jo imposo qui és el rei. I llavors van deixar constància, perquè els monges coneixien tota aquesta història de Jesús i Maria Magdalena, van deixar constància pictòrica a través d'aquestes iconografies, i clar, no ho van declarar, no estava registrat en cap lloc oficial, i per això la sorpresa, quan jo me vaig trobar allà, de lo que n'hi havia allà endavant, que ningú s'havia donat compte. No? I no l'han pogut obrir? No l'han analitzat, què hi ha dintre? No, perquè fins ara, fins que jo vaig estar allà fent aquestes investigacions, l'únic que deien és que aquella tomba pertanyia a la germana de l'abat Joan Carnicer, que curiosament, si es diu Joan Carnicer, per aquí li posen Magdalena Salvà. Vull dir, si són germans... Una reminiscència claríssima. Algú no quadra, no? Algú està, evidentment, en la etimologia del nom, dir-li Magdalena. Escolta una altra cosa. A més d'aquest monestir del Cistell, del Cister, de Santes Creus, hi ha també, em sembla, una constància de Maria Magdalena a la catedral de Tarragona, no, de Girona. Sí, i a la de Tarragona també. Tarragona tenim també un retaule també que parla de lo que es diu la llegenda provençal, que seria l'arribada de Maria Magdalena a la Provença, al sud de França, i com es veu que hi ha els reis francesos, en aquest cas de Marsella, s'inclina endavant de Maria Magdalena, ella va amb el fill en braços, el fill de Jesús, i això ho tenim també a la catedral de Girona. La catedral de Tarragona és la mateixa escena. Sí, i és un retaule que està fet, que és una composició de 8 iconografies, que no està tampoc registrat allà. El registre de la catedral del Museu Diocesà de Girona no ho tenen, ho tenen amagat, no deixen ni fer fotos, vull dir que... Però bé, ara ho veuran. Els misteris de l'Església. I allà es veu a Maria Magdalena com els reis de Marsella s'inclina davant d'ella, reconeixent-la qui és. Per tant, Josep Lluís, gràcies a les teves investigacions i a les testimonis escultòrics i artístics, tenim constància que Maria Magdalena va existir, va estar emprenyada, va tenir un fill, presumptament fill de Jesús, i que està testimoniat a casa nostra, a Catalunya. Efectivament, així és, Sebastià. Moltes gràcies, José Luis, i continua amb les investigacions. Gràcies a tu. Si el clero et deixa. Bueno, farem el que puguem. Con la Iglesia hemos topado, diu un refrany. Però moltes vegades és ben cert, i tu ho has viscut en les teves pròpies carns. Pues sí. Bona nit. Bona nit, moltes gràcies. I que tinguis molta sort. Gràcies.